forn que van pujar uns senyors de Barcelona i van ja muntar el forn. I després mon pare era dintre. I nosaltres vam començar a treballar ja de molts joves, ma germana, mon germà i jo. Jo era gran, ja vam començar a treballar en el forn, amb mon pare, i després ja vam començar a fer societat en els diners Penedès, en el Pere, en l'Agustí Pallarès, que li diuen, i l'Antoniet, Montcada. Molt bé. I els seus iaios tenien forn? Sí, els iaios ja sí eren forners, o sigui, ja eren de família de 4 generacions. Ah. Sí, primer eren els iaios, un iaio Remundo i la iaia Fermina. I després ja va passar a mon pare, que era José Alaña Reyes, i després de mon pare va passar a allò que és la filla i el meu home, que es diu Miguel Domènech Tena, que és el que ve la foto que tenim allí ficades, i després ja va treballar la meva filla, la Sílvia Domènech Alaña, que va treballar 10 anys al forn. I llavors ja va dir ja que no volia treballar més al forn perquè volia fer altres coses ella, i va marxar a treballar a Lleida. I després del forn ja el van tancar, està tancat, i jo vaig donar coses per aquí, per al museu, com el molí de ratllar el pa, com el bandejer de les llaunes. Ah, molt bé. Vaig donar també l'armari aquest, els draps de la pasta també, un drap d'estes de ficar la pasta, i algunes coses més, pales, que no sé, me cap per aquí de pala. Està a Nadal. Sí, aquestes pales, sí. Mira, veus? Aquestes pales són de... Aquestes són de forn de 4 metres. Sí, el forn té 4 metres de diàmetre. És gran, dels grans que hi ha. O sigui que és maco. Ja li vam fer una entrevista amb un pare una vegada i el va ensenyar a ell. Les pastes les feia vostè? Les dones? Tot fet de casa, fet d'artesania. Les magdalenes se feien i el primer que se va emplear va ser els molls de ferro, que antigament és el que més s'empleava en les magdalenes. Després va sortir el paper de la magdalena. I després, això d'aquí, els talladors de la pasta, a tallar la pasta, i altres coses. Això és un molí per ratllar el pa, i això era el motor.